¿Qué pasa? Acaba de llegar el alcalde de Valencia. Suele llegar tarde. Es que ayer le llamé y digo, ¿cómo es que no vas a venir? No sea eso. Venga. Vale, pues suele abierta hasta la puerta.
Sí, buenos días. Buenos días. Isabel, ¿estás bien? Me alegro. Molt honorable senyor president de la Generalitat, don Ximo Puig i Ferrer, molt excel·lent president de les Corts Valencianes, Enric Morera, excel·lentíssim alcalde de València, Joan Ribó. Honorables consellers y consellera, autoritats, diputats, señoras y señores. Hoy es un día grande. Hoy es el día 14 de julio y hoy hay que conmemorar, entre otras cosas, el Día de la Libertad, el Día de la Igualdad y el Día de la Fraternidad. Es un inmenso honor presidir hoy el Pleno para la Constitución de la Corporación Provincial de Valencia. 20 años nos separan desde que una mujer socialista, Clementina Ródenas, fue presidenta de esta institución. 20 años, dice el tango, que no son nada, pero nos han parecido muchos, muchos más de 20. Digo que es un inmenso honor porque este pleno marcará un antes y un después en la vida de esta Diputación. Hace mucho tiempo, durante el trienio liberal, en enero de 1822, se aprobó con carácter provisional la división de España en 52 provincias, proyecto que jamás vio la luz. No es hasta 1833 cuando entra en vigor la reforma territorial que dividió España en 49 provincias, mantenida esa división casi sin cambios provinciales hasta la actualidad. Así pues, 182 años nos contemplan. Es hora ya de un cambio. Es hora de una nueva forma de hacer las cosas. En esta legislatura cambiará la forma de gobernar y también de trabajar. Ha llegado la hora del consenso, de la negociación, del ponerse de acuerdo, de hablar. En fin, como decía no hace mucho un buen amigo, Francesc Colomer, de abrir puertas y ventanas para que entre aire nuevo, luz y más color, como así lo han hecho ya las instituciones aquí representadas. Y ha llegado ese tiempo, señoras y señores, porque así lo han querido y así lo han decidido las valencianas y los valencianos. Muchas gracias. Así pues, declaro abierta la sesión para la constitución de la Corporación Provincial según los resultados de las elecciones municipales convocadas por Real Decreto 233/2015 de 30 de marzo y celebradas el día 24 de mayo. Por el señor secretario se dará cuenta de las credenciales presentadas por los señores y señoras diputados electos. Cuando usted quiera. Buenos días. La Ley Orgánica del Régimen Electoral General de 19 de junio de 1985, en su artículo 207, dispone: la Diputación Provincial se reúne en sesión constitutiva, presidida por una mesa de edad, integrada por los diputados de mayor y menor edad presentes en el acto, y actuando como secretario que lo sea de la Corporación, para elegir al presidente de entre sus miembros. Para la elección del presidente, el candidato debe obtener mayoría absoluta en la primera votación y simple en la segunda. La misión de la mesa de edad es presidir la sesión constitutiva hasta la elección del presidente, comprobar las credenciales de los diputados electos, declarar constituida la corporación si concurre la mayoría absoluta de los diputados electos. De conformidad con lo que dispone la legislación electoral, las juntas electorales de zona han proclamado los diputados electos por cada partido judicial y estos han presentado en la Secretaría General de la Diputación las credenciales que les acreditan como diputados provinciales electos, junto con las correspondientes declaraciones de bienes, intereses y causas de posible incompatibilidad. El diputado electo de mayor edad es don José Ruiz Cervera y el más joven es don Modesto Martínez Sabater, que forman la mesa de edad que preside el acto. Por las 9 juntas electorales de zona de la provincia se han remitido las certificaciones de sus acuerdos que, contrastadas con las credenciales que han aportado los diputados electos, permiten que se proceda al proceso de toma de posesión de sus cargos.
empezando por los miembros de la mesa de edad. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. A continuación, prestará juramento promesa el miembro de la mesa de menor edad, don Modesto Martínez Sabater. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, a la nostra Real Senyera, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. A continuación, prestará juramento promesa por orden alfabético del Partido Judicial los señores diputados siguientes. Por el Partido Judicial de Alcira, don Iván Martí Escandell. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, perquè així ho mana la llei, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Igualment promet que des de les meves funcions del meu càrrec treballaré pel progrés de tots els nostres pobles i ciutats. Don Rafael Soler Bert. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Por el Partido Judicial de Gandía, don Guillermo Araber Fuster. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Doña Diana Morán Ripoll. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana.
Partido Judicial de Llíria, Mercedes Belenguer Llorens. Promet, per la meua consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Carmen Contelles Llopis. Jure, per la meua consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Por el Partido Judicial de Ontinyent, Jorge Rodríguez Gramaje. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Por el Partido Judicial de Requena, Javier Berasaluce Ramos. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Por el Partido Judicial de Sagunto, Miguel Bailac Luengo. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Antoni Francesc Gaspar Ramos. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. El Partido Judicial de Sueca, Pilar Mocho y Matoses. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar
el que disposa l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Igualment promet que des de les funcions del meu càrrec treballaré amb valentia pel progrés dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Por el Partido Judicial de Valencia, Juan Ramón Atsuara Monlleo. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. José Enrique Aguar Vila. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat provincial de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la nostra Comunitat Valenciana. Mili Altur Mena. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat perquè així ho mana la llei, així com a respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Igualment, promet promoure polítiques de cooperació entre els pobles de les nostres comarques valencianes que afavorisquen els principis de la igualtat, de la llibertat i de la fraternitat. María Josep Amigó La Guarda. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat perquè així ho mana la llei, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Igualment, promet que des de les funcions del meu càrrec em deixaré la pell per promoure polítiques de transparència i proximitat davant dels ciutadans i ciutadanes dels nostres pobles, estant sempre al seu servei. Remedios Avia Ferrer. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Josep Vicent Bort Bono.
Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Concha García Ferrer. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Isabel García Sánchez. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputada de la Diputación de Valencia con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Francisco Izquierdo Moreno. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia, con lealtad al rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Roberto Jaramillo Martínez. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Bartolomé Nofuentes López. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia, con lealtad al rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Enrique Ortiz Ferrer. Jure, per la meva consciència i honor,
complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Rosa Pérez Garijo. Jo, Rosa Pérez Garijo, promet, per imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Per propi principi i convicció, promet defensar la ciutadania del meu poble, aplicant i treballant els principis d'igualtat i justícia social. Així mateix, per propi principi i convicció, promet defensar el territori i el seu patrimoni natural. Igualment, per propi principi i convicció, promet defensar la llengua i la cultura del meu país, el País Valencià. Mari Carmen Peris Navarro. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Xavier Rius Torres. Sí. Promet, per imperatiu legal i per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia del País Valencià i el meu compromís amb la recuperació dels drets històrics i la cultura del poble valencià. Beatriz Simó Castellets. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. L'últim, per el Partit Judicial de Xàtiva, Evarist Aznar Teruel. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat de la Diputació de València amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Pablo Seguí Granero. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de diputado de la Diputación de Valencia,
con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como respetar y hacer respetar lo dispuesto en el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Tras la jura o promesa de los diputados y diputadas, se declara constituida la Diputación Provincial de Valencia. A continuación vamos a proceder a la votación para elegir al presidente de esta corporación, tal como establece el artículo 207 de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General, debiendo obtener alguno de los candidatos mayoría absoluta en la primera votación o simple en la segunda. En primer lugar, los portavoces de los diferentes grupos políticos se presentarán de viva voz las candidaturas. Para ello tiene la palabra el representante de cada grupo político. Partido Popular. El Partido Popular, presidente Mari Carmen Contelles. Partido Socialista del País Valencià. Partido Socialista presentamos a Jorge Rodríguez. Grupo Compromís. Compromís no presenta candidat. Grupo Ciudadanos Partido de la Ciudadanía. Ciutadans tampoc presenta candidat. Grup Esquerra Unida, País Valencià, Esverts, Esquerra Republicana, País Valencià, Alternativa Socialista, Ciutadà. Esquerra Unida no presenta candidata. Grup Valencià en Comú. Valencia en Comú no presenta candidato. Presentados ya los candidatos, para la elección de los señores y señoras diputados escribirán el nombre del candidato o candidata al que voten en la papeleta que tienen en sus escaños y la introducirán en el sobre. Posteriormente serán llamados para depositar su voto en la urna. No, nosotros somos los últimos. Nosotros somos los últimos. Es en este sobre, ¿no? Efectuará llamamiento nominal por orden alfabético. Don Juan Ramón Atsuara Monlleo. Don José Enrique Aguar Vila. Don Emilia Alturmena. Doña María Josep Amigola Guarda. Doña Remedios Avia Ferrer. Don Evarist Aznar Teruel. Don Miguel Bailac Luengo. Don Guillermo Barber Fuster.
Doña Mercedes Belenguer Llorens. Don Javier Verasaluce Ramos. Doña Mari Carmen Contelles Llopis. Doña Concha García Ferrer. Doña Isabel García Sánchez. Don Antonio Gaspar Ramos. Don Francisco Izquierdo Moreno. Alberto Jaramillo Martínez. Don Iván Martí Escandell. Don Modesto Martínez Sabater. Ah, perdón. No, vota. Usted vota al final, perdón, sí. Don Modesto, doña Pilar Monchoy Matoses. Doña Diana Morán Ripoll. Don Bartolomé Fuentes López. Don Enrique Ortiz Ferrer. Doña Rosa Pérez Garijo. Doña Mari Carmen Peris Navarro. Don Xavier Rius y Torres. Don Jorge Rodríguez Gramaje. Don Pablo Seguí Granero. Doña Beatriz Simó Castellets. Don Rafael Soler Bert. Don Modesto Martínez Sabater.
don José Ruiz Cervera. Jorge Rodríguez. Mari Carmen Contelles. Mari Carmen Contelles. Mari Carmen Contelles. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Blanco. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Mari Carmen Contelles. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Mari Carmen Contelles. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Mari Carmen Contelles. Jorge Rodríguez. Mari Carmen Contelles. Jorge Rodríguez. Mari Carmen Contelles. Mari Carmen Contelles. Mari Carmen Contelles. Mari Carmen Contelles. Jorge Rodríguez. Jorge Rodríguez. Blanco. Mari Carmen Contelles. Dos blancos. Vamos a verlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12 para Mari Carmen Contelles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 y 17 para Jorge Rodríguez. Visto el resultado de la votación, queda elegido presidente de la excelentísima Diputación Provincial de Valencia, don Jorge Rodríguez Gramaje.
Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, moltíssimes gràcies pel seu recolzament i moltíssimes gràcies per concedir-me l'honor de convertir-me en president d'esta Diputació. Si els sembla, anem a passar a les intervencions dels diferents grups polítics. En primer lloc, té la paraula el portaveu de València en Comú. Buen día, buenos días. Señor presidente de la Diputación, autoridades y sobre todo ciudadanas y ciudadanos de la provincia de Valencia. El 24 de mayo el pueblo valenciano dijimos alto y claro lo que llevábamos demasiado tiempo sintiendo y padeciendo. Basta ya de corruptelas y chanchullos, de ladrones de guante blanco, de insultarnos, de tomarnos por borregos a los que mentir a la cara con impune sonrisa. Basta ya de personas viviendo en la calle, de cientos de desahucios diarios, de niñas y niños pasando hambre en vacaciones escolares, de familias viviendo de la ridícula pensión de los abuelos, de recortes y limitaciones a nuestros derechos básicos y fundamentales, salud, educación o protección social. Basta ya de humillaciones, de que solo se nos conozca por nuestro sol y corruptos, de que los medios de comunicación de medio mundo nos señalen como ejemplo de lo que el servicio público jamás debe ser, de que las instituciones internacionales hagan lo mismo y nos llevan las denuncias por incumplimiento de leyes, ocultación de cuentas o violación de derechos. El 24 de mayo nos cansamos y fuimos nosotros y nosotras quienes contamos 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 votos. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 votos. Votos que reclamaban cambio. Nunca más contar pelas de maletines, nunca más vender nuestro futuro a otros, nunca más financiar obras faraónicas con sobrecostes opacos que enriquecieron a cuatro a costa de los dineros de un pueblo que no puede siquiera pagar su factura de luz o dar un plato digno de comida diaria a sus hijos. Los corruptos a la cárcel, el futuro en nuestras manos. València en Comú és una plataforma municipalista ciutadana, nascuda en el Cap i Casal al setembre de 2014. Des d'aleshores fins ara s'ha gestat i viscut acceleradament. Van cometre grans errors i grans encerts. Buscaven una confluència i unitat popular arrelada als carrers i espentada pels partits rupturistes i els moviments socials. No ho vam aconseguir completament, però 41.000 persones ens van donar el seu suport i com a altaveus d'aquestes persones estem avui ací. En aquest injust sistema de representació indirecta que avui regeix la Diputació hi ha milers i milers de veus que no tenen representació. Milers i milers de persones que van confiar en candidatures municipalistes i els seus vots no sumats no tenen veu ací.
A ells volem dirigir-nos també. Potser este diputat no estiga així pels vostres vots, però em compromet, si així ho voleu, a fer d'enllaç vostre a l'Ajuntament d'Ajuntaments, a escoltar les vostres demanes i alçar-les a aquest plenari. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 vots. Els vostres vots no es perden. Avui també votan canvi. Valencia en Comú, ayer, como con todas las decisiones importantes, convocó a su asamblea. Debatimos decidir qué votábamos hoy. Debatimos durante horas y decidimos votar sí a la investidura del ya presidente, Jorge Rodríguez. Lo hicimos por varios motivos. El 24 de mayo el pueblo exigió cambio y el 13 de junio los votos se transformaron en plenos, de los que salieron nuevos alcaldes y alcaldesas. Y a la salida de los respectivos consistorios, imagino que todos y todas vimos lo mismo: alegría e ilusión. Vimos amigos duros y grandes llorar de emoción. Madres, padres, hermanos, amigos, desconocidos, muchísimos desconocidos, abrazándose y saltando, con una sonrisa que no les cabía en la boca. Escuchamos a los militantes de los partidos vitorear a los representantes de otros partidos. Vimos a funcionarios llorando como si les hubieran quitado un yunque de encima. Sentimos ilusión y esperanza. Hoy, 14 de julio, los miles y miles de votos que dijeron hasta aquí exigen un cambio también en la Diputación. Por eso votamos sí a la esperanza y la ilusión, votamos sí al cambio, a la creencia de que las cosas pueden y deben hacerse mejor, a que nunca más hemos de volver a sentir vergüenza. Esto es nuestro sí, señor Rodríguez. Es el sí de la ciudadanía. Es el sí de un pueblo que sueña que vamos a cambiarlo todo. La responsabilidad es inmensa. Espero que la sienta tan fuerte como nosotros asumimos ese compromiso y que nunca, jamás, les decepcionemos. Pero no es un sí ciego e infinito. No es un cheque en blanco. No es un sí a formar gobierno ni todo lo contrario. Es un voto de confianza inicial. Un apoyo en la línea de lo que creemos que quiere la mayoría social. Para mantener este sí en un futuro o incluso ser compañeros de gobierno, hará falta mucho más. Que nos presente un plan de gobierno que mire y vele por las comarcas y mancomunidades, que potencie las competencias de los municipios, que las paredes de esta institución sean transparentes cual cristal. Queremos una auditoría ciudadana e integral de esta Diputación. Queremos saber a cuánto asciende el expolio, quién lo ha realizado y exigimos responsabilidades políticas y judiciales del desfalco y la corrupción. Queremos, sobre todo, que se pongan en marcha mecanismos que hagan imposible que nadie vuelva a repetir aquello de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 pelas. Queremos un gobierno transversal, en el que las fuerzas que lo compongan sean socios de gobierno y no comparsas minoritarias. La mayoría de fuerzas aquí representadas queremos que las diputaciones deben ir desapareciendo. Queremos ver pasos firmes en esa dirección. En diciembre del año pasado me presenté a unas primarias y una de las personas que más quiero me regaló un libro en el que puso la siguiente dedicatoria: Primo, nuestros sueños no caben en sus urnas. Y es cierto, los sueños no caben en las urnas, pero 1.000, 2.000, 3.000 votos pueden hacernos recuperar la ilusión, pueden devolvernos el orgullo de pertenecer a esta tierra. 1.000, 2.000, 3.000 votos lo cambian todo, a que esos sueños se puedan hacer realidad. 1.000, 2.000, 3.000 votos abren la puerta a un nuevo futuro. Un nuevo futuro en el que desde Valencia en Comú trabajaremos incansablemente por una sociedad cada día más democrática, participativa, justa, igualitaria, libre, inclusiva, plural y diversa. El 13 de junio hicimos nuestras las palabras de Salvador Allende y hoy lo volvemos a hacer. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. Sí se puede. Muchas gracias. A continuació, té la paraula, en representació del grup Esquerra Unida País Valencià, Esverds, Esquerra Republicana País Valencià, Alternativa Socialista, Acord Ciutadà, Rosa Pérez. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, felicite al senyor Jorge Rodríguez per haver sigut elegit president de la Diputació de València. En segon lloc, vull donar les gràcies als homes i dones que el 24 de maig varen confiar en l'Esquerra Unida. Homes i dones que han confiat en una formació política que treballa per un país valencià més just i més solidari. També vull agrair-li als meus companys i companyes la confiança
que han dipositat en mi per a tornar a representar a Esquerra Unida en esta Diputació. Fa 4 anys vaig prometre el càrrec de diputada per primera vegada. En el meu discurs d'investidura vaig dir que faríem una oposició constructiva i l'hem fet. La regulació de la utilització de cotxes oficials o les mesures de transparència, entre moltes altres propostes, varen ser nostres, d'Esquerra Unida. Però a més, hem fet, amb una única diputada, la major tasca de fiscalització que mai s'havia fet en esta casa. Denunciarem públicament la construcció de carreteres que encara no s'havien licitat, permisos d'obres que no es cobraven, sancions que ens deixaven caducar, aplegarem a comptabilitzar 32 milions que no s'havien ingressat en les arques públiques. Modificacions d'obres aprovades en contra dels informes de l'oficial major que per cert ja tampoc està en esta casa. Manteniment de redones que es pagaven sense tindre ni contracte signat. Cessió de la plaça de Bous a empreses organitzadores de festes que no pagaven el cànon establert. Projectes com les bombetes LED, més de 30 milions d'euros pressupostats, que tenien com a objectiu algo molt distint a ajudar als ajuntaments. I així podria continuar molta estona. Fa aproximadament un any vaig presentar una macrodenúncia davant la Fiscalia Anticorrupció. Eixa denúncia abastava les qüestions que acabo d'anomenar i moltes més. Entre elles el saqueig de l'empresa pública Imelsa. Jo vaig estar més de 2 anys sense voler signar la comptabilitat, per algo era. Conjuntament amb 10 hores de gravacions que no fereixen dubtes de a què es dedicaven els mandataris del PP a les institucions públiques. No fa falta que explique quina ha sigut la magnitud de les conseqüències d'eixa denúncia. Una denúncia presentada per Esquerra Unida i redactada i signada per mi. Únicament recordar que el que era president de la Diputació fins ahir du més de 2 mesos sense exercir les seues funcions, ni ser vist per esta casa. Que el vicepresident segon fa més d'un mes que va dimitir i que sembla, com s'ha dit públicament, que la causa judicial és de tal magnitud que s'ha separat en 7 peces. Els que som abogats sabem el que això significa. No hem sigut el que s'anomena una posició còmoda. Ahir, un ja és diputat del PP, em va dir que era indomable. Incomparable, el vaig rectificar jo. Han sigut 4 anys molt durs, amb molt de treball i amb molta solitud en esta casa. Em plegaren inclús a registrar el nostre despatx i tingué que aguantar que en esta sala que el que era president m'amenacés que d'un bac em tirava al carrer. Desitge i sobretot espere que avui comença una nova etapa. Des d'Esquerra Unida hem votat a favor de la investidura del nou president, intendint la mà per a poder aplegar a un pacte de govern, tenint en compte que s'ha de canviar esta institució de dalt a baix. Fa 4 anys ja ho diguérem i avui ho torne a repetir. Les diputacions són institucions caduques i obsoletes que mantenen l'artificial divisió del nostre país en províncies. Volem des d'Esquerra Unida superar aquest model. Volem un país on les comarques tinguin l'entitat que els correspon, que els ciutadans i les ciutadanes del País Valencià senten les seues comarques, que els nostres pobles es relacionen en funció de la seva història, que afortunadament ningú pot esborrar. S'ha de treballar cap al desenvolupament de la llei de comarcalització del País Valencià. La Diputació és l'Ajuntament dels ajuntaments. Per a nosaltres l'Ajuntament és l'administració més propera a la ciutadania. Per això hauria de tindre suficients recursos per a poder desenvolupar l'estat de benestar. Cada ajuntament és coneixedor de les mancances i prioritats de la seva població. Per això Esquerra Unida aposta perquè se cedisca des de la Diputació transferències i finançament als ens locals, ajuntaments, ens metropolitans i mancomunitats. La llei de la reforma de l'administració local ha regulat precisament tot el contrari. Ha anul·lat l'autonomia dels ajuntaments, llevat competències, finançaments i inclús la capacitat de poder realitzar contratacions de personal. Cal des de la Diputació ajudar a revestir aquesta situació. I com ja diguérem, apostem per una institució provincial austera, transparent, sense grans fastos, governar per a la ciutadania, perquè com ja diguérem, volem canviar la Diputació i volem canviar-la des de dins. Sabem que hem fet una bona posició, però volem recordar que nosaltres no ens presentem a les eleccions per a perseguir delinqüents. Nosaltres ens presentem a les eleccions per a governar. I per això estem disposats a formar part de l'equip,
però amb garanties de que anem a fer un canvi treballant conjuntament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el representant del grup Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. Moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, vull saludar al molt honorable president de la Generalitat, Ximo Puig, així com a la resta de diputats que ens acompanyen i convidats que han vingut d'altres municipis i alcaldes que estan en un saló conjunt. Així com també, per supost, a la síndic de Ciutadans en les Corts Valencianes, Carolina Punset, que ens acompanya en este acte. Fa 12 anys, un dia com avui, en aquest ple, comenci el meu discurs dient: l'administració local ha d'estar al servei de les persones i la Diputació deu d'estar cada vegada més a l'abast dels ciutadans, tant dels municipis grans com dels xicotets. El model de Diputació s'ha de canviar, s'ha de donar resposta a les necessitats actuals. Necessitem un nou model de Diputació, un model que aposte per un estil de treball basat en la creació d'eixos de col·laboració descentralitzadors i que, òbviament, treballi per als ajuntaments i per a les mancomunitats. El municipalisme està sofrint una situació d'asfíxia financera, on els ens locals, els ajuntaments, perden dia a dia la capacitat generadora i el desenvolupament propi. Per això, li dic al president i li dic a vostè, no es plantegen en aquesta legislatura obres faraòniques. Marquem-nos clarament els objectius prioritaris que tenen els municipis. Apostem per el diàleg i el concert entre la Diputació i els ajuntaments. Paraules que dia fa 12 anys y que torne a fer meues. Hoy da comienzo una legislatura que se prevé apasionante, puesto que por primera vez en muchos años esta institución no estará gobernada por un solo grupo político. En este recinto se van a oír nuevas voces, se están oyendo nuevas voces, se están oyendo propuestas que al final nos van a tener que llevar a tomar decisiones consensuadas por los distintos partidos políticos que desde hoy formamos parte de la Diputación. Sin duda, empieza una legislatura con más voces y más plural. Estimados compañeros, demostremos durante estos próximos 4 años a los valencianos y a los ayuntamientos, que en definitiva son a los que vamos a gobernar, que el trabajo y la participación de todos y cada uno de nosotros podemos hacer realidad que los compromisos que hoy tomamos sean decisiones que dentro de 4 años veamos que se han cumplido. Ilustrísimo señor presidente de la Diputación, nuestra postura en este acto de constitución de la Diputación ha sido votar una abstención a su investidura, como lo habrán visto. Y no lo hemos hecho por otra cosa, sino porque los ciudadanos que nos eligieron para representarles quieren otro modelo de Diputación que entendemos que no es el suyo. Pero, sin embargo, lejos de crear ningún tipo de confrontación, estamos seguros que con el diálogo, el consenso y el trabajo común, cabe la posibilidad que a lo largo de esta legislatura lleguemos a acuerdos puntuales y compromisos que serán beneficiosos para los vecinos de los municipios de nuestra provincia. Un diálogo que es imprescindible para poder realizar con eficacia, con seriedad, lo que necesita la ciudadanía y nuestros municipios. Y lo más importante, llegar a resultados, que es lo que necesitan estos ayuntamientos. Las políticas de desarrollo que necesita nuestra tierra. Y eso tendrá que ser consensuando y hablando, porque una vez más, vuelvo a repetir, las mayorías, los partidos únicos se han acabado en esta Diputación. Nuestras políticas son claras. Ciudadanos queremos transformar la administración pública en una administración de todos y para todos, donde no haya cabida al clientelismo político y mucho menos a la corrupción. Creemos en una racionalización de la administración, que disminuya la burocracia, que facilite los trámites, que la haga más ágil, eficaz, participativa y próxima a la ciudadanía. En definitivo, una Diputación que transfiera servicios a la Generalitat Valenciana. Una Diputación que en estos momentos, en el siglo XXI, entendemos que no debe tener competencias como teatros, museos o hospitales. Y trabajaremos para que una vez por todas ese tan usado nombre de Ajuntament d'Ajuntaments nos volquemos con las administraciones locales. Entendemos que hay que volcarse con las administraciones locales, pero no para dirigirlas ni imponer nuestro criterio del gobierno de turno, como nos ha pasado otras veces. Pues pensamos que los ayuntamientos en estos momentos son mayores de edad y son autónomos
y saben lo que quieren y lo que necesitan. Estamos convencidos que nuestra obligación es acompañarles, ir de la mano de ellos, pero nunca dirigirlos. Por esto tan importante, nuestro eje programático decidimos y pensamos que hay dos duplicidades de estructuras en estos momentos en esta Comunidad Valenciana. Dos duplicidades administrativas, que es la Generalitat y es la Diputación de Valencia. Habrá que tomar acuerdos donde, a través de transferencias de actividades impropias, vayamos consiguiendo que, en definitiva, esta Diputación trabaje por lo que nos importa a los ciudadanos y lo que importa a nuestros municipios, que es la educación, es la sanidad o es el bienestar social. Desde Ciudadanos instamos al Gobierno e instaremos al próximo Gobierno de España, como todos saben, a la supresión de las diputaciones provinciales como estructuras que entendemos que complican y desarrollan una estructura que duplica especialmente en esta Comunidad Valenciana servicios que los ciudadanos deben de tener. Y no solo lo duplica, sino que fomenta el gasto. Por eso, asimismo, señor presidente, le deseo que esta legislatura se caracterice por una gestión sensata, una gestión responsable, porque sin duda una buena toma de decisiones desde la Diputación repercutirá en los vecinos de los pueblos y las ciudades de la provincia de Valencia. Així, Jorge, t'anime a que treballem i que queda molt per fer i que fem entre tots, perquè entre tots crec que ho podem fer. Bon dia i moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula el representant del grup polític Compromís. Moltes gràcies. Molt honorable president de la Generalitat, senyor Ximo Puig, molt excel·lent president de les Corts Valencianes, senyor Enric Morera, excel·lentíssim alcalde de València, senyor Joan Ribó, consellers, conselleres, autoritats, alcaldes, alcaldesses, regidores, regidors, senyors i senyores, il·lustríssim president de la Diputació de València, senyories, els diputats i diputades de Compromís hem donat suport al nou president de la Diputació i el nou govern que això suposa. És un orgull per a qui us parla representar avui més que vots, il·lusions, projectes, compromisos i fins i tot indignació i exigències de persones que volen uns representants ètics i dignes. Els nous representants de Compromís trobem una base establerta per la tasca realitzada pel nostre company Emili Altur durant la legislatura passada. El 24 de maig, ben entrada la nit, amb la sensació de satisfacció per veure recompensada una tasca, amb l'alegria de veure l'orgull de persones anònimes per resultats electorals que configuraven un futur diferent, també perseverem les mirades que ens demanaven responsabilitat per gestionar un futur sense oblidar el passat. Al matí, ben enjorn, pel solatge dels sentiments em vingué al cap un poema de Martí i Pol que diu: lentament comença el cant i un clam de joia ressona per tots els àmbits. Lentament l'ombra dels anys obre camins que el desig converteix en símbols. Tot és clar enllà del mar, quan el llevant anuncia la llum volguda. Pluja d'or, domini encès, solemnement proclamem l'esperança nova. Un poema a vegades és el millor torcimany de sentiments i dels sentiments als fets. Així estem, senyor president, des de Compromís, a donar-li suport des de la futura vicepresidència i en les distintes àrees de gestió, junt als diputats i diputades dels grups que han donat un pas de responsabilitat per poder gestionar, per reprendre el camí d'Ítaca que el nostre país mai no degué d'abandonar. En el nostre cas, des de la Diputació, com deia també Martí i Pol, l'espai concret que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la, tots i totes hem de participar del nostre àmbit i amb les nostres responsabilitats i reptes per garantir el canvi comú. I aquest repte ha d'estar obert a la totalitat de diputats i diputades d'aquesta institució per conformar una gran majoria, una unanimitat política representativa de les persones allunyades d'altres majories esdevingudes, malauradament també de la política, que estan conformant ara la seva majoria a la presó de Picassent. En aquest sentit, farem el possible per separar d'aquesta institució aquells representants polítics als càrrecs, a qui siga que hagi pervertit la institució i hagi traït el seu deure amb la ciutadania, i pot comptar la Fiscalia amb la total col·laboració del nou govern
i esperem que tots els diputats i diputades actuals i empleats i empleades públiques de la Casa tenim l'obligació de dibuixar el que serà la Diputació al segle XXI, una Diputació que s'adapta a la configuració competencial actual, amb un paper diferent al de l'època en què era l'única administració existent entre l'Estat i els municipis, i això vol crear dues línies mestres de dissenys de polítiques. Una primera, en complicitat total amb la Generalitat Valenciana, amb establiment de sinergies per complir el marc polític esdevingut del Pacte del Botànic, i en la mesura de les possibilitats legals, la transferència de recursos humans i materials a la Generalitat per evitar duplicitats o segmentació de serveis que són competència autonòmica. Una segona línia, el de reforç, implement i en la mesura de lo possible la creació de les estructures comarcals, intercomarcals, mancomunitats que reforcen, faciliten i ajuden a gestionar als municipis serveis i programes ajustats als interessos concrets d'ells, des de la proximitat i coneixença de la realitat, avançant clarament per la comarcalització i la seva estructuració. Aquests dos marcs conceptuals de treball, òbviament, sota la principal funció i finalitat de la Diputació de suport directe als municipis per garantir un equilibri de serveis i de drets als ciutadans i ciutadanes. Els nostres ajuntaments i la Generalitat Valenciana no poden afrontar ni la prestació mínima de serveis ni els drets dels valencians i valencianes fixades en l'Estatut d'Autonomia, ofegats per la mala gestió, per l'estafa econòmica que patim, per hipoteques passades, manca de recursos i per un finançament injust, burlesc i insolidari. Reiterem la declaració de principis, senyor president de la Generalitat, alcaldes i alcaldesses de les nostres comarques, aneu a tindre en la Diputació un company, un amic còmplice per desenvolupar les noves polítiques que es demana a la ciutadania. La Diputació deixarà de ser un contrapès o fins i tot un enemic competencial, institucional i polític en el tauler institucional valencià. La Diputació ha de ser un element clau per aconseguir una Generalitat i sobretot uns ajuntaments més socials, més participatius, més respectuosos amb el medi, més sostenibles i amb orgull de la cultura pròpia que ens diferencia i ens projecta com a valor universal cap a l'extern. Des de Compromís pensem que ha acabat l'època de polítiques d'aparador, del temps en què les persones quan albiraven el sol de bon matí no somreien, de les hores d'indignació passades mentre uns comptaven bitllets i elles comptaven misèries, i el temps d'avergonyir-se de la cultura i llengua pròpies, com si fora inferior a cap altra. És hora de ser valents i no d'ofrenar glòries a no ningú, i per això demanarem a la Generalitat i als ajuntaments reciprocitat en la complicitat per aconseguir els valors i objectius que es marquen com a fita. Senyor president, Compromís l'ha donat suport també per garantir un govern més auster, digne, transparent, que acorda la desaparició dels assessors polítics amagats en empreses públiques i la desaparició de la confusió de personal, d'emails i de la Diputació. Cadascú té les seues funcions i no pot haver-hi ni suplantació ni diputacions paral·leles, i també per allunyar la imatge de la Diputació de lloc de col·locació d'amics i familiars. Cal rebaixar la temporalitat i evitar l'envelliment de la plantilla malgrat la cotilla que suposen el bloqueig de les taxes de reposició imposades des del govern central. I parlant dels empleats públics, una referència important i obligada ha de ser als treballadors i treballadores de la Diputació, part important i substancial de l'èxit d'una bona gestió. Aquesta entitat és un referent per la qualificació del seu personal funcionari, malgrat entrebancs petits han sabut mantindre una professionalitat encomiable i que fora d'aquestes parets són, en molts casos, referents de bon funcionament. Ens adrecem a tots vosaltres i ens comprometem a facilitar-vos la vostra tasca com a professionals, funcionaris, és a dir, gestors dels interessos públics de forma independent, perquè us pugueu empoderar i treballar desenvolupant el màxim potencial possible. Estem a la vostra disposició, el vostre èxit serà el nostre i el nostre vostre. Per finalitzar, volem agrair al grup socialista, a Esquerra Unida del País Valencià i a València en Comú el tarannà mostrat per possibilitar la trobada de l'espai de confluència d'objectius
on tots i totes ens trobem en capacitat de treballar, que avui s'ha plasmat en la tria del nou president i en breu en la configuració del govern i repartiment de responsabilitats ja acordades. Volem agrair a la totalitat de personalitats avui presents així la seva presència, que dignifica aquesta institució i als seus representants. Els representants de Compromís volem adreçar-nos als nostres familiars així presents per comprometre'ns personalment a que l'últim dia de legislatura tindran els mateixos o més motius per estar orgullosos i satisfets de la tasca realitzada per cadascú de nosaltres en bé d'aquesta societat. I per últim, especialment a tots els alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, així presents, tant els que dipositaren la seva confiança en nosaltres com en altres formacions, la col·laboració i suport que segur ens donaran. Enterrem la nit, enterrem la por, apartem els núvols que ens amaguen la claror. Hem de veure clar, el camí és llarg i ja no tenim temps d'equivocar-nos. Cal anar endavant, sense perdre el pas. Cal regar la terra amb el suor del dur treball. Cal que neixin flors a cada instant. Senyor president, moltes gràcies. Moltes gràcies i a continuació té la paraula en representació del grup socialista el portaveu del grup socialista. Gràcies, president. Molt honorable president de la Generalitat, molt excel·lent president de les Corts Valencianes, excel·lentíssim alcalde de València, honorables consellers i conselleres, autoritats, señoras y señores diputados y personas que nos acompañan en este acto de constitución de la Diputación Provincial de Valencia. Hoy iniciamos una nueva etapa en la Diputación, un tiempo en el que el cambio surgido de las urnas el pasado 24 de mayo posibilita muchos gobiernos de progreso, desde la Generalitat Valenciana, con el presidente Ximo Puig al frente, pasando por la mayoría de municipios donde las urnas nos han dado la responsabilidad a los socialistas de ser el partido que gobierne más ayuntamientos y donde las fuerzas progresistas gobernaremos la mayoría de municipios. Y eso tiene su espejo en esta institución. Los ciudadanos expresaron en las pasadas elecciones un deseo inequívoco de cambio, un deseo de otra forma de gobernar. Expresaron que el cambio debía venir con el acuerdo de las fuerzas progresistas, y así lo hemos entendido los socialistas. El acuerdo de progreso que hemos impulsado y que compartimos con Compromís, Esquerra Unida y Valencia en Comú será el encargado de transformar esta institución, ayuntamiento de ayuntamientos, al servicio de los ciudadanos. Señor presidente, nuestra más sincera enhorabuena. Hablo en nombre de todos los compañeros y compañeras de este grupo cuando le digo que vamos a trabajar intensamente para que la transformación de esta Diputación que usted lidera sea una realidad. Sabemos de sobra que es la persona idónea. Su gestión al frente del Ayuntamiento de Ontinyent lo avala. Y como le conocemos, sé que tendrá los pies en el suelo y la mirada en la gente. No será un camino fácil. Todas y todos los que estamos aquí representamos al municipalismo y sabemos de la situación de emergencia en la que viven muchos de nuestros vecinos y vecinas. Presidente, estamos convencidos que tiene esa sensibilidad especial necesaria para ser parte de la solución que requieren esas situaciones. Yo vengo de Chella, un pueblo pequeño en número de habitantes, pero grande por la bondad de su gente. Y sé de las dificultades que tenemos los pueblos de esas características y de cuánto necesitamos la ayuda y los servicios de la Diputación. Y no me cabe duda, señor presidente, no les vamos a defraudar, nos tendrán a su lado. Transparencia, igualdad, austeridad y honradez, trabajo, compromiso, diálogo y tolerancia, en definitiva, democracia con letras mayúsculas. Estas serán las claves para devolver a esta institución su buena imagen y su prestigio. En este grupo encontrarán respeto, colaboración y la mano tendida para todos y todas los que quieran sumarse a esta forma de entender la gestión de lo público. Pactos, acuerdos, diálogo, gesto amable y entender como buena la discrepancia es donde va a estar el Grupo Socialista. La Generalitat Valenciana encontrará en esta institución un aliado fiel en todas aquellas acciones que sean necesarias para mejorar la vida de todas las personas de nuestro territorio y especialmente las que más lo necesitan. Tenemos una importante responsabilidad
Somos la voz de los alcaldes y alcaldesas y, por tanto, de millones de personas que sueñan con un futuro mejor. Los ayuntamientos serán los protagonistas. Debemos, si queremos, acabar con las ocurrencias desde la Diputación y eliminar muchas de las discrecionalidades. Ofreceremos los recursos a los ayuntamientos, porque ellos, mejor que nadie, saben de las necesidades de sus municipios. Creemos en la autonomía local y hay que hacerla efectiva. Quiero aprovechar estas palabras para darle la bienvenida a esta casa a las formaciones de Ciudadanos y Valencia en Comú y desearles muchos aciertos para estos años. Para finalizar, mi respeto y consideración a todos y todas los que nos han precedido en este pleno. Nosotros, los 31 diputados y diputadas que hoy hemos tenido el privilegio de tomar posesión, algunos ya con experiencia y otros nos incorporamos por primera vez, cogemos el testigo en esta nueva legislatura con el convencimiento de que la política debe servir para mejorar la vida de las personas. Buena suerte y buen trabajo para todos y todas. Muchas gracias, señor presidente. Moltes gràcies. Finalment té la paraula la representant del grup Partit Popular. Molt honorable president de la Generalitat, molt excel·lent president de les Corts Valencianes, il·lustríssim president de la Diputació de València, excel·lentíssim alcalde de València, consellers, diputats, alcaldes, regidors, en conjunt, senyores i senyors, molt bon dia a tots. En la meva primera intervenció com a portaveu del grup popular vull traslladar la meva felicitació i la del meu grup a don Jorge Rodríguez per haver estat elegit president de la Diputació de València, esperant que el seu pas per aquesta institució siga loable. Vull agrair al Partit Popular de la província de València, en especial al meu president, Vicent Betoret, la confiança dipositada en mi per a representar a este grup polític. Tant els meus companys com jo mateix assumim el càrrec de diputat provincial amb orgull, responsabilitat i amb moltes ganes de treballar per millorar la vida dels nostres conciutadans. Gràcies també als diputats del Partit Popular que ens han precedit en esta Diputació, amb Alfonso Rus al seu cap, i que durant anys han deixat la seva empremta de treball i d'inversió en els nostres municipis en aquesta institució. Però sobretot, permetiu-me agrair als 379.072 votants que ens van confiar el seu vot el passat 24 de maig. A tots ells, gràcies per creure en el projecte del Partit Popular. El nostre compromís serà posar en valor el sentir de la majoria dels votants. El nostre principal objectiu és el de vetllar per els seus interessos i per els de tota la ciutadania. Els meus 11 companys i jo representem els 1.058 regidors del Partit Popular de la província de València, que han eixit elegit a les urnes el 24 de maig. Molts de nosaltres hem vist com els pactes de 2, 3, 4 i fins 5 coalicions han desallotjat al Partit Popular de governar les institucions. Hem sigut testimonis d'acords a la carrera, amb l'única finalitat d'evitar que la llista més votada fora la que governara i sense més programa en comú que la d'impedir el Partit Popular entrara en les institucions. Com a ciutadans, podrem estar més o menys d'acord amb el que la llei electoral dicta i permet. Com a regidors i ara diputats del Partit Popular, tenim l'obligació de posar per damunt de tot la nostra vocació de treball i el respecte absolut a les institucions. Per això, des d'este precís instant, mostrem la nostra disposició a exercir la política en mayúscules en la Diputació de València. La política com a sinònim de servei, municipalisme i atenció directa als ciutadans. Per ells estem avui ací i ens posem a la seva total disposició. Des del Partit Popular, president, venim amb les mans obertes, disposats a treballar al costat de la nova corporació, sempre i quan s'anteposa el benestar dels nostres veïns a qualsevol interès partidista e interessat. El nostre compromís és el de sumar. Per això, senyor president, té ací, en esta bancada, 12 diputats més, amb els que comptar, sempre que la vocació de servei per a la gent i el seu benestar siguen la seva fulla de ruta.
Des d'aquest grup polític no es queda ningú dubte que estarem velant perquè així siga. Nosaltres estem en política per sumar, per dialogar, per arribar a acords, però abans de res estem per a servir a les persones. Des d'esta bancada prenem el municipalisme com a emblema, perquè per damunt de tot som regidors i sabem el que significa dedicar 24 hores del dia a tots els nostres veïns. Esta és la política més directa, la més pura, la política de poble. I això significa per a nosaltres esta Diputació, l'Ajuntament d'Ajuntament. No vull deixar passar l'oportunitat de reivindicar el paper de la Diputació de València. El nostre compromís i lleialtat cap a aquesta institució és la premissa fonamental que marcarà el dia a dia de la nostra tarea ací. La Diputació com a representació primera de tots els municipis valencians. El paper de les diputacions és clau per al desenvolupament i progrés dels nostres pobles, sobretot, com ja s'ha dit, dels més xicotets. Una de les principals funcions d'aquesta institució és col·laborar en la gestió de l'activitat municipal i el seu deure és dotar de recursos als municipis per al seu millor desenvolupament. El Partit Popular ha treballat sempre per posar en valor aquesta institució, governant per a tots, sense partidismes, amb transparència, amb una gestió impecable i uns comptes sanejats. A partir d'ara, velarem per a aquesta corporació seguisca en esta línia. Des de l'oposició, realitzarem el nostre treball de manera constructiva i realitzarem, per supost, la nostra tasca de fiscalització en la gestió i en la presa de decisions que faça l'equip de Gopar. Esperem que el programa anti-PP amb el qual han arribat a on estan doni pas a una presa de decisions i a governar per a tots els valencians i no sols per als que els han votat. Esperem, president, que estigui a l'altura d'ostentar els càrrecs que han assumit i, sobretot, que sàpien mirar cap al futur per el bé de tots els valencians. Moltes gràcies. Molt honorable president de la Generalitat Valenciana, molt excel·lent president de les Corts Valencianes, excel·lentíssim alcalde de València, honorables consellers, honorables conselleres, excel·lent senyora vicepresidenta de les Corts, expresident en funcions de la Diputació de València, rectors magnífics, diputats nacionals, diputats autonòmics, diputats provincials, sobretot alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, autoritats, senyores i senyors. En aquestes, les meves primeres paraules com a president de la Diputació de València, voldria fer-los arribar a totes i a tots el meu més profund i sincer agraïment per donar-me l'oportunitat de presidir aquesta noble institució. Un agraïment especial als diputats i diputades del grup socialista, de Compromís, d'Esquerra Unida i de València en Comú, que han dipositat la seva confiança en mi, però també a aquells que no l'han dipositada. Als qui m'heu donat el suport a la investidura, gràcies per voler participar en el nou temps que tots junts anem a construir. Als qui no m'heu recolzat, dir-los que em fiquen davant el repte de guanyar-me la seva confiança. Gràcies al meu partit, al Partit de Socialistes Valencians, que va decidir proposar-me. Gràcies al president de la Generalitat, Ximo Puig, qui també prové del municipalisme i a qui admire com a president, però si m'ho permeten, sobretot estime com a amic. Però suposa que entendran que el meu agraïment més sentit siga per al meu poble, siga per a Ontinyent, per als ontinyentins i ontinyentines, per als meus regidores i regidors que amb el seu recolzament m'han permès convertir-me en el seu alcalde i avui en el president de la Diputació de València. No puc ni vull oblidar-me d'aquells que no sols em donaren la vida, sinó que m'han acompanyat en tots els bons i mals moments, fent-me saber el que vol dir l'estima incondicional. Moltes gràcies als meus pares, que avui estan ací i als que mai podré estar suficientment agraït. Espero estar a l'alçada de la seva confiança en una etapa en la qual el consens i el diàleg han de ser les ferramentes principals. Treballarem sempre amb la mà estesa a totes les forces polítiques i socials, escoltant i acceptant propostes i idees, vinguen d'on vinguen,
si són per millorar la vida dels valencians. Des d'aquest moment recau sobre mi l'alt honor i la gran responsabilitat de ser president de la Diputació de València. Senyores i senyors, tampoc seria creïble el meu discurs sense parlar de l'actualitat que ens envolta. La Diputació de València, malauradament, ha viscut els últims temps situacions vinculades a episodis de presumpta corrupció que han deteriorat la imatge i bon nom d'esta institució. Compartisc la preocupació i el malestar de la ciutadania. El poble espera dels seus nous dirigents, que som nosaltres, que obrim les portes i les finestres de la Diputació de València. És necessari que entren nous aires, nous vents de renovació i de modernització, vents de justícia i de gestió eficient i honesta. Per això l'administració transparent i participada de recursos públics va ser una de les nostres prioritats i una de les majors salvaguardes contra la corrupció, la principal enemiga de la democràcia. Passem pàgina. Ajudem i deixem treballar a la justícia, sí, però no oblidem mai el que ha ocorregut, perquè del contrari estarem condemnats a repetir les mateixes errades. Em permetran que avui no els parli com a president, que més bé es parle com a un regidor, com a un alcalde. Senyores diputades i senyors diputats de la corporació, jo, com vostès, sóc un regidor més dels centenars de pobles i ciutats de la província de València, i és aquest mandat el que ens legitima avui a tots per estar ací, per encetar una nova etapa en esta històrica institució. Perquè estic segur que tots els que avui ací estem compartim una sensibilitat especial cap a les reivindicacions, les inquietuds i les aspiracions de les nostres localitats. Tots nosaltres tenim una clara vocació municipalista. Crec que al afirmar que és necessari un nou marc jurídic per al desenvolupament dels municipis, estic parlant en nom de tots i totes, és que un dia, enamorats dels nostres pobles i ciutats, decidirem donar un pas endavant per intentar millorar la vida dels nostres conciutadans. Els avance que esta presidència serà una clara defensora de l'autonomia local, un principi que més que un principi hauria de ser un mandat constitucional. L'autonomia local és consustancial a la democràcia, ha de ser part essencial de la vertebració territorial de l'Estat, i quan parlem d'autonomia local ens referim als tres eixos necessaris sobre els quals es sustenta aquesta capacitat d'autoorganització i de gestió autònoma, la finalitat de la qual és, al meu parer, generar espais de convivència en els quals els nostres veïns i veïnes puguen desenvolupar el seu projecte de vida i ser feliços. Sí, ser feliços. La Diputació serà especialment escrupulosa en el respecte a l'autonomia local dels municipis. És hora de començar a tractar els nostres pobles i ciutats com el que són, com a majors d'edat, com a peça fonamental d'una democràcia moderna. Per això, hem de fer que el destí de les inversions quedi en mans de qui millor coneix les necessitats dels pobles i ciutats, dels alcaldes i alcaldesses, dels regidors i regidores. I per això vos anuncio la ficada en marxa d'un nou pla amb una important dotació econòmica que es distribuirà en base a criteris objectius i no d'oportunitat partidista. Un fons de cooperació que permeta als governs municipals destinar els recursos de tots i totes a allò que realment responga a les seues necessitats. S'han acabat els temps de planificar des de dalt. Volem que les propostes es plantegen des de baix i que es coordinen entre tots. Per conèixer aquestes necessitats, es proposa que en les properes setmanes ens dirigim als governs municipals perquè ens comuniquen quines són les seues prioritats i en què podem ajudar-los. Volem tornar el protagonisme als alcaldes i alcaldesses, als regidors i regidores. Volem tornar el protagonisme a l'administració més propera al ciutadà. La coordinació va ser la paraula clau. Vivim temps difícils, temps de crisi, temps de repensar el paper de moltes institucions, entre d'altres, esta que avui constituïm. És necessari encetar un nou temps d'absoluta cooperació i lleialtat entre administracions, siguen del color que siguen. Una etapa on és necessari, com avançava abans, coordinar esforços, compartir recursos i, sobretot, maximitzar les energies ficant l'accent en les persones. Per això, esta Diputació serà el millor aliat dels municipis i de la Generalitat. Molt honorable president de la Generalitat, compartisc amb vostè l'estima a la nostra terra, la convicció de que la política ha d'estar al servei de la ciutadania i, per damunt de tot, la certesa de que sols unint esforços transformarem la realitat en la que vivim. Trobarà en mi i en esta institució tota la complicitat necessària per arribar junt on els recursos comuns ho permeten. Perquè torne a insistir, i a més em sembla molt important que no ho oblidem mai, els diners no són ni d'una institució ni d'altra. Els diners que gestionem són de ciutadans i de les ciutadanes i és per tant a la ciutadania a qui han d'arribar. Al llarg d'estos anys, com a alcalde d'Ontinyent,
he intentat sustentar l'acció de govern en 4 principis que, junt als companys diputats i diputades, em proposa traslladar a esta casa. La transparència i la participació ciutadana, en un nou temps en el qual la ciutadania no pot ser un actor secundari, sinó l'autèntica protagonista de l'acció política. Si no donem la veu als ciutadans, ells acabaran per donar-nos l'esquena. En aquest sentit, es proposa desenvolupar noves polítiques dirigides als pobles i ciutats per facilitar-nos eines i recursos destinats a fer transparents els municipis, a generar nous mecanismes de participació que facin de la codecisió amb la nostra gent la més plena normalitat democràtica. Una nova política per als nous temps que avui comencen. Una gestió eficient que permeta destinar els recursos als que, al meu parer, són en aquests moments els grans reptes que tenim per davant. La política econòmica per contribuir junt als municipis a generar ocupació i una política social que impedisca que ningú es quedi al camí, que no acaben pagant esta crisi, és que res van fer per generar-la. Per això es planteja que assumim l'apassionant repte que tenim per davant, ficant en marxa noves ajudes destinades a la millora urbanística i tecnològica dels nostres polígons industrials i de les zones comercials. Hem d'apostar de manera seriosa i en coordinació amb la resta d'administracions pel desenvolupament de nous plans d'ocupació, especialment dirigits als col·lectius que amb major fúria estan patint l'atur: les dones, els joves, els majors de 45 anys i els aturats de llarga durada. La política social ha de ser un pilar fonamental d'esta institució. És impossible ser lliure si no es tenen cobertes les necessitats vitals bàsiques. Per això, esta Diputació ficarà a disposició de la Generalitat tots els recursos per coordinar esforços, per evitar duplicitats i poder arribar així junts on sense coordinació i lleial cooperació està sent impossible arribar ara. La lluita contra els desnonaments, l'obertura dels menjadors escolars, les ajudes a la compra de llibres o material escolar i tot allò que permeta facilitar la vida de la gent, allò que permeta que tot el món desenvolupe un projecte de vida digne de ser viscut, ha de ser no sols un objectiu, sinó també una autèntica obligació moral. Com deia el discurs d'investidura ontinyent, inicia avui una nova etapa amb més força i convicció que mai, fidel als principis que sempre m'han inspirat: la igualtat, la solidaritat, la lluita pel més feble, la fraternitat. Conserve la rebel·lia de qui vol canviar les coses i no he oblidat mai que sempre cal ficar-se en el lloc dels demés. Però avui atresore també l'experiència suficient per saber que no hi ha blancs ni negres, que no es pot jutjar a la gent, sinó ficar-se en la seva pell, que entre que ciutadans estiguen davant o darrere de tu, sempre és millor elegir que estiguen al teu costat. I per damunt de tot, conserve la convicció de que no hi ha política sense ètica. Com diu la professora Adela Cortina, si no prenem nota de com de cara ens és la falta d'ètica, en diners i en dolor, el cost de la immoralitat seguirà sent imparable i continuaran pagant-nos sobretot els més febles. De nosaltres, i de ningú més que de nosaltres, dependrà que d'esta crisi, no sols econòmica, sinó també de valors, iscam reforçats o iscam sent una societat més feble i més cohesionada. Es demana que m'acompanyen en este nou temps que ara obrim, amb la màxima humilitat, però també amb la màxima convicció. Es demana que unim esforços, no per uns o per altres, sinó per tots. La ciutadania ha volgut que este plenari siga avui més plural que mai, amb 6 forces polítiques diferents i sense una majoria absoluta. El missatge és clar i nítid. Cal treballar en comú, respectant-nos els uns als altres i, sobretot, ficant en valor allò que ens uneix, que és molt més que allò que ens diferencia. Diuen que la política és l'art de fer possible el que és necessari. A això pense dedicar amb cos i ànima els propers 4 anys de la meva vida. I això es convoca, a que m'acompanyen en este gran i apassionant repte col·lectiu. Moltes gràcies. Perdoneu perquè sempre se m'oblida passar també en el meu ajuntament. S'alça la sessió.